Molt bon dia i bona hora des de l'Ampolla, amb un dia de vent, vent de mestral, un dia fantàstic, clar, serè, per poder veure el mar. Aquest mar sempre vibrant, que amb el seu ritme incessant ens empeny a créixer. És un poema. I és un poema com tot el que ha passat aquí aquests dies. Un poema de mar, de gent de mar i de peix. Un poema que és el Gastromar, que per tercer any consecutiu torna a començar. Gràcies, sobretot, a la gent que ens dona el seu suport. Gràcies a l'Ajuntament de l'Ampolla, gràcies al GALP de les Terres de l'Ebre i gràcies al Departament d'Agricultura per part de la Direcció General de Pesca, entre altres que participen en aquest esdeveniment. Avui comencem per portar unes últimes sessions molt especials, sessions que portaran més humanitat que cuina, algunes d'elles. Comencem en el Gastromar, les dones del mar, que portaran cuina, portaran cultura, portaran ofici i portaran molta herència d'aquest mar mediterrani que hem de mantenir, cuidar i mimar. Si ho fem tots, ho aconseguirem, no només pel Gastromar, sinó per les futures generacions. Les protagonistes d'aquesta primera gran sessió de les dones del mar: Anna Bozzano, biòloga marina i cuinera de Barcelona; Cristina Caparrós, armadora de Barcelona; i Iris Triola, pescadora de Blanes, també cuineres. Un aplaudiment de benvinguda a les dones del mar per aquesta sessió fantàstica, que, com us deia, avui representa no només el peix i el mar, sinó aquesta part tan potent i humana. I en l'espai amb Antoni Massanès, l'espai de ciència, l'Eli Bonfill, oceanògrafa i divulgadora del Plàncton.cat. Hem de dir, abans de començar, gràcies, Eli, per aquest suport incondicional i per haver coordinat tot el que està passant aquí, i gràcies a vosaltres, perquè sé que no és fàcil estar a l'escenari, és més fàcil navegar, és més fàcil pescar i és més fàcil cuinar quan no et mira tanta gent. Però és igual, aquest esforç és com un temporal que després vindrà la calma. No patiu. Anem a la ciència i tornem aquí a la cuina mentre preparem una mica la mise en place d'aquest bé de Déu que ens porta al mar i l'ofici de totes aquestes dones del mar. Sí, Lluís, Iris, Cristina, Anna, hola, Eli. No tinc clar, deixa'm dir, t'has llevat molt poètic avui, no tinc clar que sigui més fàcil anar a la mar que estar a l'escenari, però per mi seria molt més difícil. De totes maneres, segur que tot el que ens expliquen val molt la pena. Jo crec que és una sessió, per començar, superpotent, perquè tenim molt coneixement i molt coneixement des de tots els àmbits, o pràcticament tots els àmbits que tenen a veure amb el fet d'anar a pescar i de tenir el mar que tenim i poder-lo gaudir. Suposo que des del gènere i per fer alguna cosa en aquest sentit és pel que va néixer l'Associació Catalana de les Dones del Mar. Eli Bonfill, com a dinamitzadora de l'associació, quin és l'objectiu? Doncs, per una banda, el que volem és visibilitzar la figura de les dones. Qui som, quines professions exercim, defensar els seus drets també, no? I ajudar-les a establir sinergies entre elles i que puguin sorgir nous projectes d'aquesta col·laboració, perquè al final venim des d'àmbits molt diferents, no? Inicialment l'associació es va crear amb dones del sector de la pesca i de l'aqüicultura, i a poc a poc hem anat obrint horitzons, incloent altres dones de la mar, i gràcies a això jo també hi formo part ara, on trobem dones del món de la recerca, dones que són instructores de submarinisme o de vela, divulgadores científiques, educadores ambientals en temes marins. Per tant, hem obert molt aquest ventall de dones que poden formar part de les dones de la mar. Perquè, o sorpresa, n'hi havia dones, no hi havia dones en tots aquests àmbits? Doncs sí, en són moltes. Quan comencem a estirar del filó, resulta que són moltes més. El que passa és que no estàvem organitzades, no ens coneixíem entre nosaltres. No, i quan comencem... no només no estàvem organitzades, sinó que a més heu estat silenciades, com en molts altres àmbits, evidentment, no? De la vida, no? Que potser ha tingut molta visibilitat, doncs, alguna dona puntual, no? Pues per exemple, una pescadora, la Maribel, que va ser la primera presidenta, no? Pues per allò de la singularitat que tenia, però moltes de nosaltres, doncs, no s'han vist, no? Durant tots aquests anys, la feina que han estat fent allà darrere, que ha sigut molt important i que ha sostingut el sector del mar, no? El que passa és que a vegades des de la rereguarda, no? Com totes les dones que treballen a les confraries de pescadors, per exemple.
I més enllà d'aquest objectiu general, no? prou important, prou potent i absolutament necessari, objectius o fites més concretes? Doncs mira, ara estem superficades de cap, a banda de donar-nos a conèixer a través de diverses formes. Estem preparant una exposició que tindrem a Barcelona al centre de la platja durant el mes d'abril. Estem treballant també per la nostra activitat estrella de l'any, que és el fòrum de l'associació que organitzem el 15 d'abril aquí al costat, a l'Ametlla de Mar, on esteu tots i totes convidats a participar, on donarem veu a dones inspiradores que treballen en el sector del mar i que poden doncs, això, no? ajudar a altres dones a veure en el mar un futur laboral també. I això ens fa molta il·lusió, no? I a més les ajudarà a connectar-se entre elles, a les que estan fent coses, perquè com estem tan disperses, no? de tant en tant hem de parar, no? i sentar-nos juntes, veure què estem fent cadascuna i com podem unir aquests projectes per crear coses més grosses. Per tant, importància de fer xarxa, no? de primer de fer xarxa entre vosaltres mateixes, de conèixer què és allò que, no? que necessiteu, que us amoïna no? o que es pot fer, i també de la divulgació, no? pel que deies, per tant, de donar a conèixer, no? Clar, pensa que el món del mar és molt desconegut en general, no? Catalunya som un país que a priori tots tenim al cap que vivim molt de cara al mar perquè el gaudim molt pel nostre oci, però en realitat no tenim molt de coneixement del mar, no? Si tu fas enquestes entre la població general i comences a preguntar coses bàsiques sobre els nostres ecosistemes marins, la majoria de gent no ho coneix, a diferència que potser amb els boscos tenim una mica més de coneixement. No? Llavors, això és una cosa molt important. No? Fins que no coneguem una miqueta més el mar i aconseguim entrar-lo des de la base, des de les escoles, no? i que vagi entrant més en el nostre dia a dia i la gent el conegui una miqueta millor, no podem demanar que la gent vulgui conservar-lo. No? Al final, les coses que coneixem bé i que ens estimem són les que ens preocupen i les que volem que s'incideixi perquè millorin. No? I aquesta també és una de les tasques que des de l'associació volem fer. No? A través de cadascuna de les nostres feines, donar a conèixer també què passa allà dins del mar. No? Doncs, si et sembla, ens anem fins a l'escenari no? per donar a conèixer una mica més totes aquestes coses que feu. Com ho feu, no? i de passada aprendre alguna cosa dels peixos de com cuinar-los. Anem-hi? Lluís? Doncs per això mateix estem aquí a punt ara de presentar-vos una mica el perfil de cada una de les actores d'avui. És igual l'ordre, perquè en aquest cas, però sí que té sentit, per exemple, començar per la Cristina, que és pescadora. La Cristina és pescadora, armadora. Ja m'he equivocat només de començar. L'armadora, la pescadora, i en aquest sentit, l'armadora. Un paper molt important, evidentment, no deixa de ser, ara ho explicarem una mica per si la gent encara no ho té present, que això és com una empresa. Al final, un vaixell és com una empresa i una família. Això no vol dir que a vegades hi hagi algú que el voldria estirar a l'aigua, però després el vas a rescatar perquè el necessites. No pots, però a vegades sí. A vegades vols. Va, molt bé, estem d'acord. Doncs en aquest cas, explica'ns una mica, a part del projecte, que teniu de la platgeta, què és el paper d'una armadora? O sigui, una armadora, de cares a la gent que no sap ben bé què passa quan s'engega un projecte professional de pesca, hi ha un primer pas, que una armadora ha de dir, jo m'hi poso i vinga, com més mar, més vela. Sí, una armadora, normalment un armador és un propietari, però en el cas de la pesca de proximitat, com que els vaixells solen ser de famílies, doncs no és ben bé el propietari, sinó perquè els propietaris som tots, sinó que és la persona que s'encarrega de totes les gestions, de fer que tot el necessari perquè aquell vaixell pugui pescar. És a dir, des de l'aigua, el pa, el menjar que s'emporten les barques, fins les armilles, la documentació, capitania, els despatxos, les llibretes que estigui tot en ordre, tota la part dels tràmits. El que dèiem de com una empresa, o a vegades com una petita cooperativa, no? Sí. O sigui, seria això. Sí. Val? Perquè de fet, tots remem en la mateixa direcció, perquè sense el paper d'uns, és molt important que la Iris surti a pescar, però sense que algú faci els tràmits perquè el vaixell pugui sortir a pescar, no podria. Llavors, al final, totes sumem i totes fem possible doncs, que les vaixells puguin sortir i portin un peixet estupendo. I a part d'això, hi ha un projecte personal, diguéssim, sí. que és la platgeta. Sí, que és la nostra passió. Sí, jo vinc de família de pescadors de moltes generacions, i llavors fa 15 anys, fa molt de temps, ens vam donar compte que no hi havia prou amb només sortir a pescar, sinó que el que ens havíem d'implicar
pescar cada vegada menys, però cada vegada millor, explicar-ho tot molt bé i fer arribar part d'aquesta cultura que és molt nostra, molt de casa de pescador, però que al final és difícil, i més que nosaltres som de Barcelona. Vull dir, imagineu-vos que a Barcelona tenim molt turisme, molta cosa cosmopolita, però hi ha poca gent que encara sap que tenim sector primari. Exacte, però és important que la gent sàpiga i se'n recordi que hi ha pesca a Barcelona, que hi ha llotja a Barcelona i que hi ha vaixells de pesca a Barcelona. I per això vam engegar el projecte de la platgeta, de la platgeta.net, la platgeta perquè a la Barceloneta, tradicionalment, quan es anava a buscar peix, com que les barques arribaven a una zona que era una mitja platja, es deia, vaig a buscar el peix de la platgeta, i després, doncs, a poc a poc, a la llotja de la Barceloneta sempre se li ha dit internament la platgeta. I per això ens diem la platgeta. El projecte de la platgeta bàsicament es basa en intentar fer arribar tant el peix de les barques, és a dir, el que s'està pescant cada dia, què està passant, si hi ha vedes, si no, si hi ha peixets com els que hem portat avui, que són de temporada, que són, bueno, doncs les bròtoles o els sorells, o coses que potser no és més difícil que arribin a una peixateria, i fer tots els possibles perquè arribi a casa de la gent. I llavors, clar, direm, bueno, com, no? Doncs intentant crear receptes, intentant donar informació, intentar divulgar, intentant anar a les escoles, no? I d'alguna manera poder fer arribar aquesta part de la cultura marinera que a poc hem anat perdent amb els anys, no? També tenim l'altre projecte, no? Que és Cap a Mar, no? Cap a Mar BCN, que és una mica el suport de la platgeta, no? D'explicar tot allò que per nosaltres és molt habitual i tot allò que, no? que tenim tan assumit, no? Xegar-nos ben d'hora, que aquesta olor com a motor, no? Que quan arribem al moll, com es fa l'albada, el brillo que tenen les gambes o el peix acabat de sortir. Viure l'experiència, no? Que la gent visqui l'experiència. Exacte. Molt bé. Doncs ja sabem, ja coneixem, posem cara i posem també aquesta part que us deia, no? La part humana, que és la que moltes vegades en prescindim, en el cas del mar, el que és una armadora i el que és una família. Clar, el que ens deia ella, si hi ha armadors, hi ha pescadores, i la pescadora, després venim amb tu, Anna, la pescadora en aquest cas la representa la Iris, que de fet no ve d'ofici de pescadora, però esclar, el mar tira, i si no tira, tu t'hi vas tirar. Jo he sigut fotògrafa molts anys i vaig ser fent el reportatge de les diferents arts de pesca que em vaig començar a embarcar, i allà me'n vaig donar compte de que tenia ganes de deixar la càmera i formar part de la tripulació i posar-me a l'acció. I així es vaig començar. Llavors em vaig començar a preparar, evidentment, perquè per anar a la mar no pots ser aprenent. O sigui, abans d'embarcar-te, t'has de treure una sèrie de titulacions. Perquè penseu que, clar, que quan anem allà d'en fora, no hi ha res. O sigui, t'has d'espavilar amb tot el que te passi. I aquesta... I bueno, m'ha atrapat i fins a aquest moment. Doncs m'he anat preparant, mariner de pont, mariner de màquines, fins a ser patrona de l'embarcació. Molt bo. I l'Anna Bozzano, també, quan la vam contactar, igual que vam fer a través de, en aquest cas, l'Eli, va dir, jo, a més, de biòloga, m'agrada cuinar, i cuinaré, que també, si ha pujat a la barca, i mai també han dit, la Iris, perquè tu també tens un projecte, que és el peix al plat, i a partir d'aquí, avui el que farem serà explicar una mica el que ens deia ara també la Iris, quines varietats hi ha, i posar-los al plat, no ho sé, potser hauran de conformar amb veure-ho, però sí a la cassola. Exacte. Bé, jo sí, soc biòloga marina, porto 30 anys estudiant la biologia de la pesca i a l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, i després fa 10 anys vaig deixar la investigació per dedicar-me a la divulgació amb aquest projecte, creant aquest projecte El peix al plat. Per què? Per què va néixer? Per una banda, tenia ganes de sortir del despatx i explicar a les persones el que jo havia après durant aquests anys, aquests 20 anys a l'Institut de Ciències del Mar. I per l'altra, perquè soc mare. Soc mare, i llavors quan les meves filles anaven a la primària, jo feia part de la comissió del menjador. I clar, al menjador hi havia panga, després vaig lluitar per treure el panga, vam posar casson, vaig lluitar per treure el casson. És a dir, vaig començar a veure que hi havia poc coneixement del peix a molts nivells, inclòs professionals. I llavors vaig dir, jo vull posar el meu coneixement a la disposició de les persones. I vaig crear El peix al plat, vaig començar amb una sèrie de conferències per Barcelona, i
a l'input que m'arribava de les persones que assistien a aquestes conferències va crear tota una sèrie d'accions que avui en dia encara, per sort, existeixen. I llavors el peix al plat es va transformar, bueno, es va evolucionar també a una altra part del projecte que es diu Barcelona Turisme Pesquer. Per què fem aquestes accions de divulgació a la Confraria de Pescadors de Barcelona juntament amb la Cristina, amb el seu projecte? Perquè hem d'arribar a fer conèixer aquestes espècies que tenim aquí. I ara no els expliquem. Exacte, que no són les habituals. Els expliquem i ja podem començar a encendre fogons. Sí, que fa estona que xerrem i no hi ha fum. I aquí hi ha d'haver-hi també una mica de clar, fum. S'ha de sentir olor de fumet, s'ha de sentir olor de peix. I tu també. Per tant, expliquem les espècies i, si et sembla, anem posant una mica de foc i així la gent els coneixerà, els irem ensenyant. Sí, perquè aquí hem portat el fumet de peix... i també una altra coseta. Però bé, les espècies que tenim aquí, algunes sí que la podem trobar a les peixateries. Òbviament, jo l'he comprat a una peixateria de la ciutat, però és una peixateria que sé que compra llotja, per això sabia que trobava aquestes espècies. Comencem amb la bròtola, després tenim el sorell, després el bonítol, que potser sigui l'espècie més coneguda que hi ha aquesta safata. Després, unes sèpies més petites, perquè tenen punxa, llavors podem fer-la servir també en canvi de la sèpia gran. Uns burrets que es poden fer servir fregidets o fent servir pel fumet. El gat, que és un tauró petitet, que es fa molt tradicional a la cuina de la Barceloneta, per exemple, que ara s'està perdint una miqueta, però molts pescadors... encara avui en dia ho fan servir dissecats i després ho mengen. La pelaia, que és una altra espècie així molt, molt interessant i molt fàcil de cuinar. I finalment el pop blanc. El pop blanc és una espècie que es pot menjar tranquil·lament en canvi del pop roquer. La distingim perquè té una fila de ventoses només, en canvi de dos, el pop roquer, i és una espècie que la seva mida màxima més o menys és aquesta. És bastant més barat del pop roquer perquè és una mica, però una mica, més dur. I per això és com el problema de les espines, rebutgem aquestes espècies per anar a espècies més fàcils. I, en canvi, són espècies més sostenibles. Més... hem de cuinar-les 5 minutets més. I era un menjar que, per exemple, el meu pare es tornava boig quan la meva mare li preparava pop blanc amb patates, molt senzillet. I és superbo perquè els pops no té greix, no té espina, és tot proteïna. A més, faig la rica. Molt bé, perfecte. Avui tenim convidats aquí l'escola de Villa Retiro, de Xerta. Hola! I l'escola també de Tortosa, d'Artosa. Per tant, benvinguts alumnes, sobretot aquesta classe, no vull despreciar els professors, potser serà la més important de l'any en concepte de peix, cultura i sostenibilitat. I a més, per aquest fantàstic equip. La Iris ens prepara un plat mariner, un plat de bordo. La Iris cuina a dalt del barc, del vaixell. Per tant, aquest temporal, que aquí no podem reproduir, ella el pot viure cuinant, que no és el nostre cas. No. I ens has preparat un plat senzill, molt bo, segur, però que a més deies, això és el que es fa a la barca. Sí, a veure, avui el... Perdó, podem començar a escalfar, si voleu. Sí, sí, ja està. Avui el ranxo el prepara l'Anna, eh? Ah, però jo t'explico, o sigui, jo bordo cada dia, cuino, cada dia faig el ranxo. O sigui, el ranxo que mengem nosaltres, evidentment, doncs és el peix del dia abans, que ens aguardem, que està una miqueta tocat, una miqueta mossegat, o, bueno, o també una miqueta el que ens ve de gust. Llavors, doncs, el guardem per bordo. I una de les curiositats que potser no sabeu, clar, el barco branda. El barco es mou. A bordo sempre cuinem amb una cassola bastant més grossa que aquesta, perquè si no hi ha el perill de que et quedis sense menjar. I ho posem tot en allà mateix. I una de les coses també que no cal pràcticament remenar, perquè de les mateixes brandades ja s'emulsiona tot. Sí, sí. I també suposo que encara es manté, no? Que el fogó permet el balanceig. Bueno, no, això és en els velers. Nosaltres... Amb barco de pesca, que jo sàpiga tots els que jo conec, els aduem trincats amb uns ferros,
O sigui, seria sí, com... Sí, sí, exactament, sí. Portar uns ferros en aquí... Fixa. Exactament. Val. I també hi ha un ferro en aquí, perquè en cas de que hi hagi realment molt mala mar, doncs també t'alligues. Val. Perquè, bueno... Per tant, s'engega el ranxo a l'hora que concretament més o menys està previst. Sí, de bon dematí. A les 11 pràcticament ja hem dinat. Hi ha una cosa que no es pot parar. No es pot parar, que és quan estàs tu preparant el ranxo, però potser en el moment de dinar o de per menjar... Per això dinem tant d'hora. Val més menjar abans per el que pugui passar que estem en el moment, i així ja està. Sí, que el capità, el patró, diu... Ep, això, vinga, ara s'ha de xurrar. Ara, sí. I se para tot. La part, com t'ho podria dir, atractiva, també pels cuiners. Com fer que cada dia la gent tingui una il·lusió per menjar diferent, diguem-ne així. A veure, treure el peix de la barca, o sigui, fresc com el tenim nosaltres i menjat, ningú això més. Ja clar. És, clar, és un privilegi. Llavors, la base sempre és un bon sofregit, evidentment. L'allioli l'utilitzem també bastant i anem alternant un dia fideus, un dia patates, l'altre dia arròs i torna a començar. I clar, com que anem amb diferents espècies, perquè, o sigui, realment cuinem, utilitzem el que pesquem. I per tant, la varietat està en funció del dia o la temporada. Exactament. Molt bé, doncs el plat que fareu avui, vaja. Sí, l'Anna te l'explicarà. Anna, va. Bé, és un plat que jo li tinc molt carinyo perquè m'ho va explicar un pescador d'una barca d'arrossegament de la Confraria de Pescador de Barcelona, que ara està jubilat, i que quan m'ho va explicar em va dir... A mi m'ho ha explicat un pescador d'una barca de Blanes. Llavors dic, aquest és un plat que té molta tradició, per almenys fa 50 anys que es fa a les barques. No? I llavors, a part li tinc carinyo perquè utilitza pasta. Jo sóc italiana i llavors quan m'ha dit pop, macarrons amb pop. Digo, això és superinteressant. I és un plat que, òbviament, es fa a les barques i es fa... a una olla només, no? com explicava la Iris. Llavors anirem afegint ingredients. Començarem amb la ceba sofregida, que ja l'he portat sofregida perquè no volia plorar aquí. No? M'ho va dir, no em facis pelar la ceba en directe. Home, si voleu, després us explico per què plorem amb la ceba. Tenim 40 però... alumnes, ja farem plorar els alumnes. Hi ha els truquets per no plorar amb la ceba, també hi ha truquets. Però bé, anem amb el plat. I llavors afegim el pop blanc talladet, ja l'he fet bullir a part, i així com va explicar, exactament com va explicar ell. No? Afegirem el pop blanc i després l'afegirem una miqueta de tomàquet triturat, una miqueta, bueno, primer el vi blanc, ho farem evaporar, els tomàquets triturats, i després afegim els macarrons secs, no cuinats abans. No? Per això, perquè s'ha de ficar, és a dir, ells ja tenen el brou a vegada a part i llavors, clar, necessiten utilitzar una olla només. I llavors, a part, aquí he portat ja el fumet fet, afegirem el fumet i deixarem que es faci la pasta. Així, tan senzillet, i surt un plat superintens de gust. Si volem acabar de rematar el plat, podem preparar un allioli ja, i deixar-lo decorat amb allioli. I el nivell ja superior és ja torrar l'allioli, no? Ja al forn. Per bueno. Això a la barca no es fa, no? Però jo us dic, si voleu provar-lo a casa, surt molt bo, també. Ells moltes vegades el que fan és posar una cullerada d'allioli a dintre, remenar i ja està. Molt bé, doncs va, anem fent... Aquí estem, us deixem, amb la ceba ja, que s'està... aquesta part. Mentrestant, Eli, gràcies per venir. Eli, les dones del mar, amb en Toni ja n'heu parlat, d'aquest projecte. Tu i jo hem tingut converses aquests dies, aquests mesos. Molt llargues. No, llargues però molt constructives. Clar, coordinar. Una armadora que, a part d'empresària, ha de fer tots els tràmits. Una pescadora que surt quasi cada dia de la setmana i que a vegades tampoc té un horari fixe. I la persona que més o menys també està entre el mar com a cuinera, però també forma part d'una tripulació. Amb ella, que no para quieta. Clar, i diu, jo sóc la dinamitzadora, però... dinamitzar si no paren. No cal. No paren. No, el que sí que és clar, s'ha de coordinar una mica tot l'equip, no?
Clar, aquesta és una mica la meva funció a l'associació, no? Intentar doncs, totes aquestes idees que van sorgir, no? Com ajudar a encaminar-les, no? I a una mica a repartir les tasques, no? Perquè al final doncs, hi ha feina darrere de tot això. És molt important sí, sí, sí. que hi hagi fem, el seu fem... paper, perquè jo els hi agraeixo molt i els hi dic sempre, perquè jo en definitiva el que vull fer és anar a pescar. Jo vull sortir en mar, sortim més de 20 milles per fora, no tenim cobertura, és fantàstic. O sigui, genial. Visc de la tormenta a la calma, de, o sigui, totes les emocions jo les visc en mar. I tot el que passa en terra és com que ja us ho fareu, saps? Però és superimportant i bàsic, perquè com abans ha explicat la Cristina, sense la feina del despatx, de, o sigui, el despatx vol dir que un barco està autoritzat per sortir a la mar. Per aconseguir això tenim moltíssimes normatives, moltíssims papeleos que s'han de fer. I en horari d'oficina. Després, un moment, avui ens visita que ja ha arribat i ens dirà l'horari que ha de marxar, si ha de marxar, que ve cada any i que li agraïm molt la seva presència. Abans que arribessis, ja ho he dit, el senyor Sergi Tudela, director general de Pesca. Des del primer any del Gastromar van creure en el projecte i per això som aquí. Per tant, sabem que cap empresa és fàcil i cap tràmit és fàcil, però esclar, el mar és el mar. Sí. Hi ha gent que diu el mar és de tots. Sí, bueno, però clar, els pescadors, els que venen a l'estiu a la platja, però ja no podem explicar. És una altra manera de viure. La complexitat, no, la complexitat de ser, a part de dinamitzadores i projectes com el del plàncton, o la platgeta, o el de peix al plat, hi ha una feina com el que porta una empresa, que és el que dèiem abans, que crec que s'ha de visibilitzar, no? I això és el que deies tu. I és una feina que, a més, tradicionalment sempre l'havien fet les dones i sempre havia estat invisibilitzada. És a dir, a mi moltes vegades em pregunten, ah, doncs tu ets la primera armadora de Barcelona. No, no, ni sóc la primera ni sóc l'única. La meva mare ja ho feia, la meva àvia ja ho feia. La cosa és que nosaltres ara, una mica amb l'eina que tenim també d'ajuntar-nos totes en l'associació, podem visibilitzar figures, podem donar a conèixer coses que abans ningú les veia. No es visibilitza qui sorgeix les xarxes, que abans també eren majoritàriament dones. No es visibilitza tot el tràmit, no? Tot el que es fa mentre el vaixell està pescant, que a més, clar, són horaris incompatibles, perquè mentre el vaixell surt és quan els tràmits has de fer els tràmits. Però vosaltres sou els que sortiu de matinada per arribar a la tarda. Sí. No sou dels que sortiu a la tarda per arribar l'endemà. No, nosaltres solem sortir, depèn de l'estació de l'any, sí. A les 6 del dematí i tornem 5-6 de la tarda, que és quan s'acaba la subhasta. Clar, llavors és molt important, jo crec, doncs, no, això és com un ball, no? És cadascú fa la seva part perquè els altres puguin fer. I a més l'Eli, per sobretot, i l'Eli, fa això, sí, perquè a més nosaltres estem distribuïdes a tota la costa. Vull dir que és que a més no som ni fàcils, ni d'horaris, ni de cobertures, ni de localitzacions. Sí. No? En som conscients. Eli, com ho tens? Un està pescant, l'altre està fent la venda online i l'altre està cuinant, però sí. L'Eli allà, és fàcil, a peu de telèfon. Però, bueno, estan molt implicades i això també fa les coses més fàcils. No? Que... Si algú té alguna pregunta, podem anar fent, perquè mentre es fan els macarrons, que a més és en pop que abans ens deia l'Anna, que a més és un producte, el pop blanc, en aquest cas més sostenible que el pop roquer, i que només porta una mica i més de cocció. I més baratet. Perquè, exacte, de cares a joves i no tan joves, el preu del peix està en funció molt del mercat, la llotja, la subhasta. Sabeu el que és una subhasta? No n'heu vist mai cap. És una subhasta que va a la baixa. Exacte. Sí. És l'únic producte que en comptes d'anar pujant com un quadre o que anar pujant com un moble antic, comença per dalt i va baixant. Clar, això provoca a vegades un desgavell. Plorar. Un desgavell. Bueno, sí, que passes, sí, que passes tot un dia, és per això que ho hem d'explicar, tot un dia, tota una jornada al mar i a mesura que tu has arribat amb el que has pescat, en comptes d'anar-se pujant de preu per la qualitat del producte, o per en aquest cas, la tasca que heu fet, es va devaluant per aquell dia, o no compren, o n'hi ha molt, o que sigui. Això s'ha d'explicar, perquè la gent també valori... Per això dic que, que en el mateix dia puc riure i ser feliç com ningú, i llavors, quan torno al barco amb la fulla del que m'han pagat, bueno, és una tristesa absoluta, no? Perquè tu arribes... No, són moments que corres, que és molt d'estrès, perquè tu tens ganes, és un peix fresc, de cada dia que portem a les nostres llotges i tu vas ràpidament, descarregues de bordo, ja un cop ha fet la tria, havent tret els plàstics, perquè això també en recollim moltíssims, fem les tries dels que diferents peix. Que no els tirem nosaltres, els plàstics que recollim? No, evidentment. No, els pescadors recollim
el residu de terra. És així. O sigui, així aprofitem perquè... Depèn del lloc de pesca, bueno, ara m'ha liut una mica, però depèn del lloc on te pesquis, com més a prop estàs d'un nucli urbà, més residu traiem. Menys peix i més plàstic. Exactament. Les tovalloletes, els plastiquets petits... Faig un petit incís. Jo ho havia fet també, de més joveneta, la colilla del cigarro, a llançar-la al vàter o en els... Que no me surt. Els bastonets de les orelles pel vàter. Bueno, en els desaigues. Sí, sí. Que tu no ho vegis no vol dir que desapareixi. Perquè tot això o va als rius o va directament al mar. Llavors tot depèn de les depuradores. Però les famoses tovalloletes... és espectacular. Ens embussen les xarxes, ens creen unes avaries espectaculars. Hem de treballar moltes més hores. I alguns peixos i espècies s'ho mengen? Sí, però el Mediterrani no, com que no visarem, això ho veiem llavors en altres llocs. Però, bueno, sí que ho veuen després els científics, no? Quan analitzen els peixos i analitzen els seus continguts estomacals, estem trobant microplàstics de fa molts anys. Pues, tornant a lo de la subhasta, o sigui, un dia... A veure, quan hi ha llamps i trons i un dia com avui, jo potser no sortiria. Vull dir, també és una decisió de seguretat que prenem la tota la tripulació. Però bueno, necessitem un jornal, perquè nosaltres no tenim un sou fixe. Nosaltres cobrem a la part. Això vol dir que depèn del que pesquis, tu cobres. O sigui, hi ha les particions a bordo, depèn de la responsabilitat, depèn del que es quedi amb l'armador, i hi ha les reparticions. Per tant, ens interessa moltíssim sortir a la mar, perquè estem enganxadíssims. Llavors, o sigui, de part de tot l'esforç del dia, és superràpid, les subhastes són 2 hores, perquè clar, si no hi ha compradors, o sigui, són 2 hores al dia, a Blanes en aquest cas, de 4 a 6. A partir de les 6 ja es tanca, perquè clar, el peixater i el restaurador ha d'anar a cuinar o ha d'anar a vendre. Vas corregents a la subhasta, la poses, vas posant les cubetes, la gent amb els mandos, i quan pita, o sigui, posen un preu i va baixant, i llavors piten, i llavors es para el preu. I hi ha dies que, clar, no sents que pita, i va baixant, i va baixant, i va baixant. I el preu mínim, perquè ho sapigueu, és 0,50. Això és molt dur, Pensa que estan 12 hores cada dia treballant, no? I al final i passa del mes sovint, no tenen un sou fixe. És perquè la gent també ho conegui, ho vegi, no? Sí, per que això també donem a conèixer aquestes espècies que no són tan conegudes, que són les que normalment, ara, degut al canvi climàtic, van en augment, ens estan canviant realment a les espècies que pesquem, i les hem de donar a conèixer, perquè és el peix, o sigui, és la realitat del peix que pesquem. I a part d'això, ja no sé qui me contestarà, jo deixo que l'Anna vagi fent, xup-xup. Anna, vas bé? Sí, vale. Perfecte. Ara estic ja amb el sofregit fet. Ben en popa, va. Sí, sí. Hi ha un altre tema, que és que hi ha, des d'uns mesos o anys cap aquí, a la venda online, no? Vull dir que això ha ajudat una mica, però que potser no hi ha, anava a dir, l'ambient, sí, jo a la Palamós que ho tinc a prop de casa, la de Blanes també hi ha estat, i la de Roses, no hi ha aquell ambient d'esperar la barca que arribi, veure els cubells i els pescadors. Hi ha una part online que no sé si això ajuda o no a mantenir el preu o a fluctuar. Fa falta. Jo crec que són públics diferents. És a dir, nosaltres, per exemple, des de la platgeta.net no pretenem ser una alternativa, o sigui, lluitar contra les peixateries, al contrari. No, jo ho poso una mica com a equilibrar la balança. Però, no? Per exemple, sí que hi ha molta gent jove, que a més ahir vam tenir una reunió i vam estar també parlant una mica, identificant quins eren els reptes, no?, per poder arribar amb el peix a la gent jove, que potser no tenen aquest hàbit o no senten aquest plaer d'anar al mercat o a la peixateria, o així, perquè tenen desconeixement, perquè no saben d'espècies, perquè no saben cuinar-ho, perquè potser els hi fa com vergonya preguntar. I el fet de tenir un canal en el que tens la, diguéssim, que el món d'internet que et fa com de ventall i que no pots preguntar per WhatsApp, pots preguntar per la web i dir, bueno, jo vull un peixet per fer el forn i no li has de veure, doncs ajuda. També el fet de que t'ho portin a casa, no? De que a vegades arribem molt tard i els horaris dels mercats, les peixateries, no hi arribem, doncs ens ajuda tot. Al final el que nosaltres volem és que elles puguin continuar pescant molt de temps i que el peix surti. I llavors nosaltres... una feina molt bona, a més, perquè fan molts vídeos divulgatius a través de les xarxes socials. És més una plataforma, jo crec, com per fer arribar el que passa, no? Els vídeos de les vedes, de la subhasta, de les espècies, no? De poder anar fent calar
tot allò que abans era molt habitual, no? Que abans doncs, tothom anava al mercat a primera hora perquè no s'acabés, podies entrar a molts ports que ara a vegades per restriccions no es pot entrar i pots veure el que les barques pesquen, però si no pots, doncs nosaltres fem aquest compàs d'intentar fer com de finestra, no? A poder veure tot aquest món. Però som encara un percentatge, ahir dèiem 1,8, no? Molt minoritari la venda online i que a més no volem que al revés que existi, vull dir, al final hem d'anar als mercats, hem d'anar a les peixateries, hem d'anar als ports, hem de veure com arriben les barques, hem de veure com surten aquestes caixes. Ens agrada, que ens vinguin a veure. Sí, però és una mesa. Ens agrada, que aneu als ports. Encara que et mereixis anar a veure com arriba. Això no mereix anar a veure com arriba. No, per això dic que hi ha gent que diu que em mereix anar amb vaixell, d'acord. Em mereixo embarcar i no és fàcil. Jo, per temes de feina, per poder embarcar amb un vaixell per fer un reportatge, en necessitat, com aquell que diu, amb una empresa, assegurar-me, o sigui, és un tràmit. Però penseu que per qualsevol persona de fora del territori, quan han vingut gent, tu deu passar Blanes, a Barcelona també, a Palamós, així, quan ve gent de fora d'un altre país i veu una llotja, l'arribada de les barques, la riquesa de les espècies, la varietat, el peix fresc que passa per davant d'ells, al·lucinen. I estic parlant, és igual, italià, francès, alemany, anglès, però no us en sabeu, o sigui, aquest turisme, entre cometes, és increïble, no paren de fer fotos i filmar, perquè no han vist mai passar per davant seu. L'Iris no ho ha dit, a més, però, o sigui, ho trieu a mà, o sigui, perquè, o sigui, hi ha gent que ens sorprèn molt quan ve gent de fora que ens diu, però i com el trien el peix? No, a mà, s'agafa tot el peix, un a un, es posa a la caixeta, vull dir que és plàstic. I això en moviment. Exacte. En aquesta. En sol o en fred. La posició, moltes vegades, de ficar-se així, amb les cames creuades, de genoll. Tenim unes postures... O de genoll així, i realment passen moltes hores fent aquesta feina molt dura. És a dir, que quan sent veus aquestes caixetes sortint de la barca, tan ben posadetes, amb tots els morrets, amb tot... I més un traje d'aigua sempre, mono, gros, perquè... Abans t'ho volia dir, vas canviar la càmera i la gorra de fotògraf per el xubesquer, no sé com se diu, el traje de pescador, de pescadora. Anem fent i parlant, si ha d'intervenir en algun moment el senyor Sergi Tudela, a més ha de fer que dir-ho, ho dic per un tema d'horari vostre, en el seu moment ja van visibilitzar una altra figura, que ho van fer precisament gràcies a la vostra presidenta i una sessió del GALP molt divertida, el Gastrodona, un altre pas, que és la peixatera, o peixater, però bé, avui parlem de peixateres. Quan tenim tot això, la gent va al mercat amb una gran superfície, i ignora a vegades aquestes espècies, que per preu serien les millors per fer el dinar d'avui, perquè no té ni sap com posar-s'hi, parlant en plata, no? I acaba comprant peix amb rodella congelat d'una marca X, que a més no té ni pare ni mare, val? El següent esgraó, el més proper al públic, a part del vostre, no? És la peixatera. Aquesta seria una altra figura important de fer arribar, no? Sí, i a més poden ser sòcies de la nostra associació, perquè també és una dona de mar. No? Ens imaginem a vegades que la dona de mar és només la que està dins de l'aigua, i no. Les dones que estan al terra treballant vinculades al mar també són dones de mar. I la seva funció és importantíssima, perquè ella molts cops té la sort de poder tenir contacte directe amb els pescadors i les pescadores, no? I llavors és una divulgadora fantàstica, no? Una superprescriptora que ajuda moltíssim. I ara ataco. Quan hem tingut la pescadora, l'armadora, la peixatera, tot aquest jovent d'aquí que volen ser cuiners, quin paper tenen i què han de tenir perquè totes aquestes espècies estiguin al plat? Aviam, com ho hem de fer perquè en els restaurants i en els hotels, en comptes de la rodella de tota la vida i peixos que a vegades no tenen allò, ni procedència de proximitat, quan hem sapigut com arriben l'esforç i com es poden arribar a comprar al mercat online o a través d'un proveïdor, com ho hem de fer perquè la gent jove que seran cuiners d'aquí uns anys o d'aquí uns mesos posin aquests peixos al plat? M'explicar-los i saber les espècies que estem pescant de veritat, no les que surten en llibres o que us expliquen de tota la vida. A veure, dic el nom del canvi climàtic, o sigui, nosaltres estem realment en contacte amb tots els elements, no? En contacte directe de la natura, i no cal tirar massa enrere. De 6 anys cap aquí, la gamba blanca, que l'hem portada també, que és aquesta, és boníssima. Ahir em van fer un tartar espectacular, precisament perquè a vegades arriba en cadeta. Evidentment, no és com la gamba vermella, no té el mateix gust,
però se'n poden fer moltes altres coses. Però o sigui, l'important és que, o sigui, que se sàpiga la realitat, sí, no? Sí, sí. Del món que vivim, del que estem empescant. Estem pescant moltíssima més gamba blanca, perdó, en detriment de l'escamarlà, en els mateixos fons i en els mateixos caladeros, com la gamba, unes altres coses. I per això, les dones, sobretot, que es queden en terres, és superimportant que facin aquesta difusió, que ens ajudeu a divulgar-ho i les cuineres i que experimenteu, cuiners, no? Que suposo que com, anem a escoles com a de cuiners a explicar-los una mica tot això, tot el que passa. No? El que deia l'Iris, que ara estem pescant més, que això doncs, potser la gamba blanca té aquesta carn una mica més forta, però és molt bona i té molt bon gust. I que, a més, per exemple, doncs potser el tamany és una mica més petit que una gamba vermella, màxim com la mitjana seria, però podem aprofitar per tartars. Té una altra sortida, no? Ja s'està agafant una gamba blanca del tamany royal, que et diuen. Aquí hem tingut la sort aquests dies, per exemple, ahir, un suquet de llisa espectacular que es va fer el pescador i proveïdor de peix d'aquí. L'any passat vam fer un suquet de gatet, per exemple. Heu parlat del sorell, el peix blau, que és fantàstic. Professors i alumnes, vull dir, em sembla que hem de trencar una mica els esquemes. Que vagin perquè a llotges. La gent que ve a l'Ampolla a estiuejar, la gent que va a Blanes, la gent que va a l'Ametlla, la gent que va a Barcelona, que a Barcelona, bueno, no entrem en detalls, però, home, quan viatges, que et portin el que es pesca i el que tens allà a prop, jo crec que és l'aparador real del territori, no? Sí, jo crec que... Ho farem o no ho farem, profes, sí? Sí. Hem d'agafar el relleu, ho hem de fer, Tenim els amics de Menorca, allà, aquell raconet, del Tas de na Sílvia, que ahir també fèiem això, bandera d'aquesta feina, de projectar-la. El restaurant, jo crec que és aquell pas en què quan la gent diu, he anat a tal lloc i he menjat un suquet d'un peix que no coneixia, no sé què, m'han dit que era gatet, ara hi ha el senyor Google, gatet. Ah, ostres, gatet. Boníssim. Vas a la peixatera... I no té espines, tampoc, només té la central. Doncs crec que ja tenim un altre pas que ja estem fent i des d'aquí volem també ser aquesta part de la força. Com tenim els macarrons en pop? Bé, hem tirat els macarrons i ara trigaran més que bullir-los normalment, no? Perquè podem deixar que es vagin fent la sessió. Podem ja. Preguntes, qüestions, algú té alguna curiositat per veure, algú vol venir per la ceba. Bé, els peixos, producte i el que hem ensenyat. Hi ha alguna cosa? Ens hem deixat moltes coses, n'hi haurà més. El que passa que avui hem d'anar fent sessions. Però, per cert, la teva web parla de plàncton. Això és perquè el plàncton també entra en el projecte o no? O només és un nom? De tant en tant, si no, ho dic perquè d'uns anys ençà el plàncton també ha format part del producte marí. És que el plàncton és molt important, és la base de la cadena alimentària al mar. No? Nosaltres quan ens imaginàvem creant aquest projecte el que volíem era donar a conèixer el mar, no? I arribar a tot arreu. No? Llavors vam pensar que triar un nom així tan important pel mar, no? També era com una... aquí estem, aquí venim a ser la base, no?, de tot aquest coneixement que hem de donar a conèixer i hem de divulgar sobre el mar. Amb això hem de fer alguna cosa, no? Sí, doncs, l'Anna té preparat. Anna, que ara sí que ja, ara és com si estiguéssim arribant en terra, trucant, hi ha una hora d'arribada, no?, concreta, a port. Sí. Vull dir, això penalitza com els ral·lis, no? Sí, bàsicament que si ets l'últim en vendre ets el que menys pitjor. Val, doncs vinga, engeguem l'altre, que és... Va, Cristina, tu també, posa-t'hi. No, farem una tartar de sorell. Val. Perquè el sorell... Tartar de sorell, apunteu-ne. És un peix, òbviament, molt... com poc conegut, però sí que va tenir molt d'èxit fa temps. Era el peix dels nostres avis, es menjava sempre, no? I és un peix blau, amb molts continguts d'omega 3, però amb menys greix que, per exemple, una sardina o un barat. Per això és molt més lleuger de digerir. Té espines, i aquest és el problema que moltes vegades tenen aquestes espècies, no? Però més o menys totes les espècies netegen de la mateixa manera. És a dir, una vegada que hem après que les espines estan al costat, les curtetes, i després hi ha una gran, no és tan complicat arribar a tenir un filet. És temps, una miqueta més de temps, òbviament, que un filet preparat del supermercat, però, clar, mengem una cosa molt més bona per la nostra salut. Pensa que tots aquests cracs
ara ja estan acostumats. Ahir en parlàvem amb uns amics que proveeixen material de cuina. El que menys acabarà portant unes pinces aquí. I noi, en els llocs més refinadets et treuen la pinça, et treuen les espines amb pinça. Ho feu o no, això? Desespinar un peix, no? Evidentment, hi ha que són més perillosos que altres, com la rata, l'aranya o l'escòrpora, però el de l'espina en el restaurant ja no és un hàndicap. I a la peixateria tampoc, perquè te'l poden donar a punt de menjar, paladet. Com ha dit l'Anna, és saber una miqueta, no? Pensar com és la bèstia, no? I anatomia. Anar practicant i ja està, i si no les peixateries t'ho deixen... Exacte. Com tu vulguis. Alguna pregunta, alguna qüestió... Són uns alumnes molt aplicats, tu. És increïble. Vale, anem a fer aquest tartar. Toni, ja veus que aquí hem fet un equipàs important. Quantes sou a l'associació? Tu saps? Ah, hi ha l'Eli. Ara estem al voltant d'una vuitantena de socis. Vuitantena sobre més o menys quants en teniu de censades? Doncs és el que no sabem. És una de les feines que farem aquest any, intentar posar xifres a quantes dones de mar som. Perquè sí que hi ha censos de dones armadores, hi ha censos de dones pescadores, però tota la resta és un misteri. Així que aquesta és una de les feines que tenim per davant. Va, que ho desvetllarem, us ajudarem a desvetllar-ho. Cristina, com a empreses, o sigui, com a armadores, més o menys, també esteu, diguem, organitzades, o sigui, independentment de la competència, però com a sector, com a gremi? Sí, de fet, nosaltres tots els ports en si estan organitzats en confraries, no? És a dir, més enllà dels tipus de pesca, per exemple, a Barcelona són 23 embarcacions, són dos arts menors, nous arrossegaments i la resta són encerclaments. Doncs que fa cadascú la seva feina i cada embarcació, cada barca és una ONSL, bueno, és una petita empresa que treballa de forma cooperativa. Es decideix si es surt a pescar, les vacances, totes les decisions es prenen conjuntament. Però llavors, tot el que ens uneix a tots són les confraries. Les confraries fan la funció una mica de vetllar per als interessos de tots, d'organitzar-nos també de cara a ser interlocutors amb administració, o també amb el territori que nosaltres tinguem, i també fer tota la part com administrativa de gestió del que dèiem, no? La llotja, no? Quan arriba el peix, des que arriba fins que el peixater la compra, llavors aquests pagaments, factures, tota aquesta feina que és molt invisible també, doncs la fan les confraries. A part de tota la part de divulgació, també, no? Evidentment. Aquesta és la nostra manera d'organitzar-nos, d'alguna manera, per ports. Majoritàriament, quasi tots els ports tenen confraria, els que no tenen, tenen la confraria més propera, diguéssim. Perfecte. Si us sembla, mentre s'acaba el tartar i s'acaben els macarrons, podríem fer, si el senyor Tudela li va bé, i el Joan, el que més o menys seria aquest protocol entre inauguració i cloenda, però del dia d'avui, que és aquesta segona jornada, us va bé fer-ho ara, ho dic per horari, i deixem que, perquè hi havia molt de nerviosisme, molt de tensió, com el dia que no saps si sortir o no sortir, per si girarà tramuntana, gargal, hi haurà temporal a Mar Planera, ho hem relaxat bastant, ara estan, sí o no, us sentiu bé i còmodes? Val. Doncs us sembla, si m'aporteu, sisplau, el micròfon, el que podem fer, mentrestant, estan acabant de fer això, doncs fer aquesta mica d'acte, si voleu venir, sisplau, ja l'agafo, ja. Per poder aprofitar la vinentesa i aquests agraïments que hem fet al principi, no? Que encara no serà una cloenda, diguéssim, de conclusions, Toni, però sí que una mica és aquesta visibilització de l'acte de la gent que ens ajuda. Senyor alcalde, vostè té la vara, en aquest cas, l'alcalde, d'anfitrió i sobretot perquè, en aquest cas, l'Ampolla ja està en el mapa com a Gastromar 1, 2, 3. La veritat és que sí que estem molt contents i molt satisfets de com ha anat aquesta tercera edició. La veritat és que aquestes dues edicions que es van fer durant la pandèmia van funcionar molt bé, però aquesta jo crec que està ja consolidant aquestes jornades gastronòmiques i científiques que portem a terme, no? I que es fa en la línia de fomentar aquesta cuina d'aprofitament, no? Aquesta cuina saludable també i de sostenibilitat, que és el més important, no? I procurar que el mar sigui més sostenible i puguis utilitzar aquests peixos, aquests productes del mar que potser tenim menys sortida i que al mateix temps de donar a conèixer-los i d'utilitzar-los i baixem la pressió sobre altres peixos més coneguts també fa que el sector pesquer, el sector primari, no, se'n pugui beneficiar també d'algun peix que potser, com tenim l'experiència de la Gavella dels darrers anys, que s'està utilitzant molt bé, que algun peix que no té sortida i que pràcticament se llançava o s'utilitzava per bullir o no tenia molta utilitat, el sector primari n'hi pugui treure una major rentabilitat, no? Per tant, molt satisfet i molt content. I voldria sobretot agrair
al departament que aquestes jornades, aquestes terceres jornades que fem, són gràcies sobretot a l'empresa Repicat, a, com no, a la Fundació Alícia en la seva vessant científica, però sense el departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural no seria possible. Ells se van volcar des del primer moment, perquè anem en mateixa sinèrcia, no?, d'aquesta sostenibilitat, però sense el departament no seria viable, no seria possible, perquè econòmicament això no es podia dur a terme, perquè té un cost econòmic molt important, i en la filosofia i en la protecció econòmica que fan, la veritat és que això és gràcies a ells que podem tirar endavant, i sobretot a través de la persona de Joan Alginet, que és el gerent que, del GALP, que és el departament que forma part del departament, o sigui, que l'organisme que forma part del departament, no?, i que és un exemple en la seva gestió, i perquè s'estan fent diversos GALPs aquí a Catalunya, no?, ara se'n feien dos de nous, però com a model de gestió, el GALP del Mar de l'Ebre és un exemple a seguir. Per tant, moltes gràcies, Joan, per la teva feina, per la teva tasca i per tota la vinculació i recolzament que m'ho estàs fent. I per tant, sobretot el departament, no?, que també l'any passat ens van donar un premi a la FIA que es va fer d'alimentació del Seafood a Barcelona, no?, com a iniciativa interessant, que era la primera jornada, que va ser el 2021, i per tant, director, moltes gràcies per la vostra col·laboració i per el vostre recolzament en tots els aspectes. Moltes gràcies. Passem al Joan. Gràcies. Bé. Joan, gràcies, de tot cor. Amb el senyor Ginet, amb el GALP, ja hem fet altres accions, abans en parlàvem, d'aquesta visibilització, i aquesta vegada hem apostat molt fort per les dones del mar. Perquè, no per res, però s'havia de fer, anar ampliant el cercle. La vostra feina és estar sobre el terreny, molt a prop, i suposo que amb aquest equip, sobretot també amb la presidenta i amb el que hem fet, ajuda bastant, no només a nosaltres, sinó a que això vagi més enllà. Sí, efectivament, tenir avui, ara ho parlàvem amb el director, no? Jo crec que és d'aquelles coses que volíem aconseguir, tenir una Associació Catalana de Dones de la Mar que sigui un exemple, un clar referent de tot el talent femení que tenim al nostre país, des de pescadores, però també científiques, restauradores, peixateres, era el que realment vam somiar quan vam idear, no?, de constituir aquesta Associació Catalana de Dones de la Mar. Abans m'agradaria agrair a l'alcalde de l'Ampolla el seu agraïment, que jo crec que en definitiva és un reflex d'un treball en equip que hem sigut capaços dels grups d'acció local, en aquest cas local Mar de l'Ebre, ha tingut sempre el poble de l'Ampolla, l'Ajuntament de l'Ampolla, un soci en el qual hem treballat plegats des de l'inici l'any 2016 i que ara estem acabant, no?, este primer cicle d'aquest Fons Europeu Marítim i de la Pesca, que acabem en breu i que ens ha permès en clau Terres de l'Ebre impulsar 117 projectes a l'espera d'esta convocatòria que encara no hem resolt, repartir prop de 3,2 milions d'euros a l'economia blava de les Terres de l'Ebre, en la qual s'han pogut beneficiar projectes de l'Ampolla, projectes de l'Ajuntament de l'Ampolla, i que efectivament Gastromar és l'exemple clar d'ajuntaments compromesos en revaloritzar el producte, en estar al costat del sector pesquer, en estar al costat de la seva restauració i, en definitiva, iniciatives com la de Gastromar de l'Ajuntament de l'Ampolla, que han estat reconegudes, com deia l'alcalde, és on el GALP se sent molt còmode, perquè en definitiva vol dir apostar per donar visibilitat a la pesca, a l'aqüicultura. Nosaltres aquí ho tenim tot, afortunadament, tenim tot el millor de la pesca, tot el millor de la nostra aqüicultura, el talent femení, que és una evidència, i que en definitiva com a grup estem molt contents de tot el recorregut de Gastromar. Vam començar fa 3 anys, recordo al principi, no?, en certes, diguem-ne, incerteses de com aniria tot. Jo crec que Gastromar està més que consolidat i el nostre repte i el nostre compromís és ajudar-vos, acompanyar-vos i, en definitiva, estar al costat de la nostra mar, que ben falta li fa als nostres pescadors i als nostres aqüicultors. I, a més, a prop del mar, encara que la visió sigui des del Mont Sant Benet, tenim la sort de que aquest projecte no seria possible si no haguéssim incorporat la Fundació Alícia per anar més enllà del que passa al Fogons. I aquest agraïment també és per Antoni i el seu equip. Gràcies, Lluís, alcalde, general, gerent. I que bé tenir tanta gent, no?, i tanta gent jove aquí amb nosaltres, perquè això, com ha recordat abans l'alcalde, això va començar en pandèmia. El primer any que vam fer el Gastromar és que no ens podíem ni... O sigui, mesuràvem el prop que estaven les cadires, perquè estàvem realment en pandèmia. Per tant, va ser una aposta... jo crec que prou valenta, però em sembla que és evident que s'ha consolidat absolutament, no?, que és potent. Ens ho diu la gent de fora i ens ho diu la gent de dintre. Jo crec que està bé celebrar les coses com van bé, no?, i no només queixar-nos quan no en van.
crec que la idea aquesta d'ajuntar coneixement gastronòmic, evidentment, a tots els nivells, estan cuinant les dones del mar, després cuinarà el Joan Roca, han vingut els cuiners, i no és menor en absolut. Tot és coneixement i tot és coneixement molt potent. Des de la recerca fins al món real absolut de la problemàtica dels, i les peixateres, pescadores, pescadors, l'aqüicultura, no? La seva arribada, diguéssim, a la societat i a la percepció per un mar més, més sostenible i tot allò que representa. Deixeu-me dir que hem aprofitat ja el Congrés per fer unes jornades de treball en el marc del PH, el Pla Estratègic de l'Alimentació de Catalunya, on tots aquests agents també han treballat en com, a part del relleu generacional al mar, també necessitem el relleu generacional en els consumidors de peix, i per tant en consumidors de peix que siguin, però que tinguin prou prou coneixements, prou habilitats i prou voluntat, saber fer i voler fer per consumir aquests peixos que són el futur de la nostra pesca, del nostre mar i de la nostra sostenibilitat i també del nostre sistema alimentari. Per tant, em sembla, insisteixo un cop més, que el que hem de fer és mirar que això sigui, evidentment, el Congrés de Mar i Coneixement i Gastronomia de l'Ampolla, de les Terres de l'Ebre, de tota la nostra la costa catalana, perquè també que sigui tot el del nostre país i que per tant les noves tecnologies ens permetin arribar a tot arreu i en tot moment, Per tant, això queda i tot aquest coneixement, tot el que ens han ensenyat avui elles i tot el que hem après al llarg de tots aquests dies estigui a disposició i sigui utilitzat per augmentar tota la nostra saviesa a l'hora de relacionar-nos amb aquest mar tan fantàstic que tenim. Molt bé, senyor Sergi Tudela, director general de Pesca. Bé, alcalde. A veure, per mi és un goig absolut ser avui aquí. De fet, jo crec que no sé si me l'he perdut cap any. I si me l'he perdut algun any ha estat perquè... Doncs no, doncs ja està. Doncs no me l'he perdut cap any. Hem anat posant les creuetes. Perquè això, d'alguna manera, ens agraïes, alcalde, i és el contrari. És a dir, l'agraïment, evidentment, és mutu. És a dir, jo crec que no és per casualitat que estem fent això. És a dir, hi ha un projecte. És a dir, les coses no passen perquè sí. Hi ha un projecte, i és un projecte de país, és un projecte compartit, i només els projectes que són compartits, que van de baix a dalt, funcionen, rutllen, no? I aquest n'és un. I m'agradaria posar una mica en el marc més general, no? Tenim una estratègia marítima de Catalunya, una estratègia de país funcionant des de l'any 2018 i que evidentment persegueix consolidar aquesta economia blava, dinamitzar aquesta economia blava en els territoris i evidentment per nosaltres tot el món del peix, el món de la pesca, l'aqüicultura, la restauració lligada al peix, no? És cultura i és economia blava, evidentment, és un pilar fonamental, no? Per tant, no és casualitat, l'Associació de Dones de la Mar també contentíssim de veure-us en acció, no? Perquè també ha estat una aposta d'aquesta estratègia marítima, no? que veiem que s'està absolutament reeixida. No? Tornant al tema del consum, que és el que ens porta, no? a aquestes jornades, evidentment ens preocupa, és a dir, estem veient unes tendències molt preocupants en molt poc temps. De fet, ara a nivell de l'Estat es parla que en aquests pocs mesos de l'any ja hi ha hagut un descens del 20% de consum de peix. Hi ha una percepció, perquè és més una percepció, de que el peix és un producte car i que és inabastable i que amb la crisi econòmica millor no acostar-s'hi, no? Quan la realitat ens mostra que això no és necessàriament així. De fet, no ho és. De fet, si fem el balanç de les captures de l'any a Catalunya, de l'any anterior, hem tancat amb un 7% més de volum de captures i amb una reducció promig del 4% del preu, que la Iris deia que plorava quan veia els preus, no? I evidentment tens tota la raó, és a dir, hi ha hagut una reducció de preus de primera venda. És a dir, que aquesta percepció de que és un producte car, de que ha pujat molt, no és certa. També recordar, a Catalunya desembarquem a l'any 200 espècies de peix, però el consumidor promig en coneix 5. De fet, en quatre números, jo crec que són bastant evidents, no? És a dir, a Catalunya estem pescant al voltant de 20-21.000 tones de peix fresc i estem consumint al voltant de 67.000 tones de peix fresc. Per tant, amb aquestes dades,
no hi hauria d'haver un problema. És a dir, on és el problema si tenim una capacitat d'absorció de peix molt més elevada que la que produïm? El problema és que hi ha 6 espècies que concentren el 61% del consum del peix fresc. I d'entre aquestes 6 espècies tenim 2 que assoleixen el 25% del total i són el salmó i el bacallà, que són espècies importades de fora. I les altres 195 que pesquem aquí, doncs molta gent no les coneix, no? I de fet, fa poc, precisament amb el gremi de peixaters també vam engegar una campanya al mercat de la Boqueria l'altre dia, doncs, per promoure, no?, el consum d'aquestes espècies poc conegudes, que en realitat, diguem una mica, el missatge és hi ha peix per totes les butxaques, peix fresc, i que el peix en realitat és la proteïna bio més barata del mercat, si ens hi parem a pensar mínimament, no? Però hi ha una anècdota, no? És a dir, en aquell dia que érem al mercat de la Boqueria amb periodistes diversos, no diré al mitjà, per no ferir susceptibilitats, i perquè és igual, bàsicament, no? Doncs una periodista, que és la que conduïa en aquell moment el reportatge, doncs li preguntava al president del gremi de peixaters quins eren diverses espècies d'aquests peixos, diguem-ne, novedosos que estaven promocionant, no? I el primer que li va demanar és: aquest quin és? I el que li va assenyalar era una sardina. Aleshores, això diu molt, no?, de quin és la realitat a la que ens enfrontem, no? També diu molt. I que realment, evidentment, iniciatives com aquesta ajuden enormement a tirar endavant. Els GALPs són una eina fonamental per dinamitzar iniciatives com aquestes i més, i com deia, doncs, el gerent del GALP Terres de l'Ebre, el Joan, en aquest moment ens plau enormement per primera vegada poder cobrir a partir d'ara, en els propers anys, la totalitat del territori pesquer de Catalunya amb aquests GALPs, que en realitat són grups que dinamitzen l'economia blava en el territori i que declinen en el territori des de baix l'estratègia marítima de Catalunya. Per tant, felicitats, alcalde, felicitats a tots els que heu fet possible, evidentment, aquestes jornades, i l'any que ve, doncs, espero poder estar potser més estona, perquè avui he anat una mica pillat de temps, també ho haig de dir. Si vol, gràcies per venir, gràcies per ser-hi, com sempre, gràcies per participar, però sempre pel que fa aquests macarrons amb pop, i si vol, els hi preparem. Els veig força avançats, segur, ja, eh? Ara els acabarem, aviam com estan. Moltíssimes gràcies, senyor Sergi Tudela, director general de Pesca, Joan Alginet, des del GALP Terres de l'Ebre, alcalde de l'Ampolla, per ser aquest anfitrió, i el Toni, que ens irem veient. Moltíssimes gràcies a tots, i a mi, si em permeteu, perquè no se'ns enganxi ni se'ns faci malbé res, anem ja a tancar aquesta sessió, perquè darrere tenim la sessió de Fundació Alícia amb el Marc Puixpey i l'Amanda Barba. Aviam, què tenim aquí? Ara el que teníem és... Ai, en marxa o...? Sí, en marxa. En marxa tot. Si voleu, bueno, podem fer... Aquí estem acabant els macarrons en pot blanc, però l'Anna està preparant ara una cosa molt bona amb sorell, vale, que ara ens explicarà així amb calma. Sí, hem fet ja un sorell amb... Que era un tartar, dèiem? O un... Sí, una tartar amb maduixes, sí, i una vinagreta molt, molt senzilleta, sí, que la podem presentar amb aquesta fulla d'arròs lleugerament fregida, que fa com una mena, no sé, de closca, no? Molt bé. Per mantenir una miqueta, sí, el tema, no?, que tenim. Precisament, exacte, ha d'entrar pels ulls moltes vegades. Exacte, o sigui, per mi sorell... és molt, exacte, important. Molt bé. Que entri també pels ulls, perquè tots els sentits han de gaudir quan hem de menjar. Perfecte. I els macarrons, no sé les si els queda molt o no. Estan a 5 minutets. A 5 minutets, el que passa que potser sí? no els deixarem acabar del tot, bueno, perquè ara sí que anem una mica tard, amb el sentit de que hem de donar pas a les altres sessions, però sense estressar-nos, Sí, jo no sé, aquí no ja sé, tinc en acabat. En Marc, si ens dona un marge de temps. Marc, sí, amb el permís d'en Marc. Hi ha alguna pregunta, alguna qüestió, a part d'aquest discurs, que no és un discurs reivindicatiu, sinó que és un discurs real i és un discurs de present, que amb aquest present hem de salvar el futur. Els alumnes, la gent que esteu aquí, ja ho sabeu, teniu el micro obert, perquè de vosaltres depèn, i no us vull posar pressió, el que dèiem abans, que tot això segueixi navegant.
Una mica de pressió, sí que els hi posem. Una mica de pressió ja ho vaig fent, eh? Teniu la responsabilitat de que en els restaurants hi hagi aquests peixos, hi hagi això. Els professors en són conscients. La sort és que ells són d'aquest territori, hem d'arribar més enllà. Els professors que allà en veig un, ho feu, ho esteu fent. Ahir també ens ho explicava, no sé si és avui aquí el Juanjo, hi ha altra gent, no? Ho esteu fent, esteu posant aquests peixos a sobre del que seria la classe, no? A sobre de la safata de productes a l'hora de cuinar l'escola, no? Sí? Val. Doncs amb aquesta premissa, i ja posant... Abans, mira, us explicaré perquè abans he dit allò de si la cassola en el vaixell... No és que jo vagi amb valer... Si brandava, no calia remenar-la. No és que jo vagi amb valer pijo, eh? Però és que la meva experiència amb un vaixell de Palamós va ser que brandava, o sigui, la cassola brandava, i que, a part del peix i les patates i el que tu deies, tenien una xulla, una peça de cansalada i alguna mica de cosa per anar de tant en tant canviant el menú, saps? Un pernilet, o una llangonissa, un fuet, una botifarra. Bueno, tot depèn de la butxaca, si t'ho permets, no, si no has de tirar només de peix. Perquè hi havia alguna recepta que hi posaven, per exemple, botifarra negra així, bueno, en el ranxo. Mari Muntanya també sempre, en el ranxo, sí. Hi posaven una mica de carn, però carn, molt, en aquest cas, sí, això, embotit. Sí, botifarra embotit, o cansalada, el que aguanta el Tamar, eh? Sí. O sigui, que ens explicava la Sílvia, de Menorca, l'altre dia fins i tot un pa especial que es fa amb un blat especial menorquí, pensat perquè el pa aguanti la humitat i no es faci, no es floreixi a l'alta mar. Vull dir que a cada cultura s'han anat empescant coses tradicionals, estem parlant de receptes de fa segles. Anem a tancar el cercle, que no el tancarem mai. Cristina. Faríem el matí. No, al revés, ha sigut un gran plaer. Armadores. Gent d'empenta, gent que agafi una mica el timó i comenci una empresa. Ja sabem que hi ha un esforç, que hi ha una feina. Jo no m'imagino el senyor Tudela, quan arribeu totes al seu despatx, com s'hi posa, no? Però, bromes a part, donar una mica d'aire a la gent que pensi que un dia pot ser armadora, pot ser empresària, perquè el mar sigui sostenible i sigui font de riquesa, com esperem tots. Sí, a més amb una visió de sostenibilitat. Jo crec que, o sigui, com a dones, com a mares, no? Com a empresàries, també podem aportar el que seria la nostra visió. Llavors, treballar això com per tenir un futur en què els més joves es vulguin engrescar, les més joves també s'empoderin i tinguin ganes d'emprendre, i entre tots i totes poder arribar a cuiners, a escoles de cuina, a que els joves mengin més peix i fer que els pescadors, les pescadores puguin continuar anant a pescar d'una manera sostenible, cada vegada doncs, millor i més d'acord amb el medi ambient, però posant en valor totes aquestes espècies i aquesta feina que es fa cada dia, que tenim la sort de tenir-la molt a prop. I convidar que visitin la web de laplatgeta.com i l'experiència. Anna, cuina, peix, passió, com deies tu, mare, com fer entrar el peix a través d'uns macarrons. Molt bona idea, evidentment. Com hem de fer perquè això continuï, el peix al plat? Vinga, un missatge, peix, sí. No? Últim minut, va. Bé, primer de tot s'ha de conèixer el producte, sempre, sempre. Llavors tenim que tenir la curiositat i el valor d'anar una miqueta més enllà de les 5-6 espècies que habitualment mengem. No? Aquí, clar, és un públic ja molt més sensible, però si sortim d'aquí, realment no sortim d'aquestes 4-5 espècies. Tenim, com deia el Sergi Tudela, molta varietat de peixos, llavors hem de tenir aquest valor i de provar aquestes espècies que tenim aquí, que són molt salutables. La curiositat és el motor de molts canvis, no? I sense por, i amar la cuina de sempre, tornar a cuinar. Aquesta passió, bueno, jo dono cursos de cuina a gent que no sap cuinar, òbviament, no a nivell alt, només faltaria. Però quan em diuen gràcies per la passió que ens transmet per la cuina de mar, jo ja quasi no necessito que em paguin. Doncs vinga, potser fitxen per fer algun tutorial. Iris, com ho hem de fer perquè quan arribis a port no ploris i riguis i estiguis contenta i només esperis l'endemà per tornar al vaixell, tu i totes les teves companyes, eh? Perquè el peix arribi i comenci a circular d'allò que en diuen terra endins i mar enllà. La resposta gairebé que te l'han donat les meves companyes, perquè és un conjunt de tot, és un conjunt de totes i tots, de divulgació.
i jo voldria acabar amb un petit incís de que potser hi ha molta gent de mar que ja ho sap, però que ara les dones sí que podem embarcar. Penseu que fins no fa gaire la mar és un sector, una tribu molt supersticiosa. I penseu que les dones portaven mala sort a bordo, deien que no podíem tocar les xarxes. Doncs ara ja podem. O sigui, tot això gràcies a que dones i que els homes també ja som més equilibrats amb la part masculina i femenina, que ja podem fer el que vulguem. Només hem de voler. Molt bé, perfecte. I això dona energia, aixeca l'ànim. Eh? Perfecte. I Eli, a part de dinamitzar, perseguir-los, donar-los sempre aquest punt de puc dir la paraula, de trempera marinera, no? Perquè s'ha de tirar endavant i tal, important també, això és l'alarma, no patiu, de seguir amb aquest projecte del Mar de Dones, les dones del mar. Exacte. Jo en dic el Mar de Dones, també. Som un Mar de Dones és un mar i molt de diverses. Dones de les dones del mar. Exacte. Sí? I ara el camí és buscar noves dones i events com avui ens ajuden a visibilitzar-nos i a trobar noves dones, no? Igual entre el públic hi ha alguna dona de mar que no ho sap què ho és i avui ha descobert què ho és i pot unir-se a la nostra associació. Perfecte. Doncs us posem aquí amb aquests macarrons en pop, amb aquest tartar de sorell, amb aquest exemple de quatre dones que representen a tot un col·lectiu i que representen a tot un sector de present i de futur. Un fort aplaudiment per totes les dones del mar. I per totes les que no hi són i a lo millor fins i tot per alguna que encara no sap que un dia hi serà. Moltíssimes gràcies a tots i a tothom, també a la